gracienques, gracienques, autoritats que ens acompanyeu. Bona festa major 2015. Bona festa major 2015, que la gaudiu i sobretot que la respecteu. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes, gracienques i gracienques. La veritat és que es fa un goig veure aquesta plaça plena de gent, que aquesta és una festa major que va més enllà de la festa, estrictament. És una festa major solidària, és una festa major també que inclou a tothom, que no exclou a ningú, que inclou a tothom, i per tant és un moment importantíssim per gaudir a fons intensament de la festa major. Agrair a la Fundació Festa Major de Gràcia, agrair a tota la gent que desinteressadament treballa al llarg de tot l'any perquè aquesta festa major funcioni de la manera que funcioni. Que Gràcia, de fet, sigui la capital de Catalunya. Visca Gràcia, visca la festa major! Benvingudes i benvinguts a aquesta festa major. Estem arribant ja a l'hora de començar. Hem fet un recorregut molt llarg des del començament de l'any, darrere aquest moment que pot ser efímer, que serà tan intens, que viurem amb tanta intensitat, amb tanta emoció. És una festa que ha de ser inclusiva, és una festa que ha de ser respectuosa amb els guarrits. Penseu que hi ha gent que ha fet molta feina perquè puguem arribar a aquest moment. Gràcies per donar-me l'oportunitat de ser la pregonera del meu barri. El primer esment que es fa a la premsa escrita de les festes de Gràcia és el 1827, al Diario de Barcelona. El nom de la vila, Gràcia, està lligat al primer convent construït el 1633 en aquesta terra de pagesos, camps i masies, i després ampliat amb el temple conegut com dels Josepets. Es fa saber a tothom que estem tocats per la gràcia, i si és divina o no, ho direu vosaltres. L'annexió de la vila de Gràcia a Barcelona es va produir el 1897. Un barri ple de màgia i de persones màgiques. Pregono, i pregono ben alt, que els veïns de Gràcia som imparables. Es fa saber a tots els joves de la vila de Gràcia i els no tan joves, però de caràcter encès, vivim les festes de Gràcia d'aquest agost 2015. Graciencs i gracienques, veïns i veïnes de la ciutat de Barcelona, és un honor i un plaer i una alegria estar aquí per primer cop com a alcaldessa. Vull felicitar i agrair immensament l'esforç col·lectiu enorme des de baix dels veïns i les veïnes que es deixen la pell durant tot l'any per fer aquestes festes possible i que són de renom i de referència internacional. Gràcies de tot cor. Vull fer una referència breu a les dones que han estat assassinades, no mortes, les darreres setmanes, amb aquestes negres setmanes que s'acumulen a moltes altres assassinats de dones. Treballem també perquè les nostres festes majors siguin les festes lliures d'agressions masclistes. Visca la festa major i visca les festes de Gràcia!